Doncs bona tarda a tots i benvinguts en aquest Saló dels Atlants que avui la veritat que fa goig i sobretot bé per l'oportunitat de tenir un cop més, com ha dit molt bé en Jordi Artigas, l'artista més universal que tenim en aquests moments en aquest país, com és Jaume Plensa, i a qui vull agrair-li en persona el fet que estigui entre nosaltres. Hem tingut unes paraules abans d'aquest acte i la veritat que a mi m'honora molt poder rebre en aquesta casa, que com li explicava jo, una casa que va néixer de la mà dels artistes, d'artistes també amb molta visió de futur, amb moltes il·lusions en aquell moment, en un any com era el 1881, i que en definitiva avui també estarien joiosos i contents de que figures com en Jaume avui estiguin en aquesta sala. Jaume, moltes gràcies. Agrair també a la Luisa Noriega, que també a través de la seva acció ha permès també de tenir-lo aquí, i ella va fer l'entrevista que a la revista del Cercle de fa uns números anteriors li vam poder fer en directe. I bé, un moment també històric per la nostra entitat, doncs en aquell moment, ara estàvem parlant, clar, hi ha 2 anys que no han existit, que són aquests anys de la pandèmia, i semblava que eren 2 anys, però resulta que han passat 3 o 4, quan va venir, i que es va fer soci. De fet, el Jaume teníem per entregar-li el carnet de soci de l'entitat, però que amb aquesta pandèmia i després amb les agendes també tan plenes i universals com té ell, ha sigut complicat de fer-ho, però que avui, aprofitant aquest passe del Cineclub, d'aquest documental, vam dir, mira, potser és el moment ja que estarà entre nosaltres de poder-li entregar el carnet de soci, a la qual el Cercle es vesteix de gala per fer-te soci. Jaume, per nosaltres és un honor que siguis membre d'aquesta entitat. Gràcies. Llavors, bé, jo ara volia fer entrega d'aquest carnet de soci. Espera, que el tenia aquí, a veure on me l'he posat. Sí, aquí. Tenia en plàstic perquè no es fes malbé, 4 anys. Deixa'm dir-te que, com veuràs, és un carnet una mica passat. Estem treballant en fer uns carnets ara digitals, o sigui, el paper, això desapareixerà. Per tant, jo crec que aquest carnet no deixa de marcar ja, potser és dels darrers que entreguem, perquè tenim tota una fase d'innovació i ara farem ja carnets digitals, amb la qual cosa s'eliminarà. Però volíem que ell tingués aquest carnet clàssic de l'Institut Barcelonès d'Art i del Cercle Artístic, donat data el 21 de març de l'any 2018, que va ser aquella data que vam estar, i que per tant ets el soci número 17.318 i que per mi és tot un honor que sigui jo qui pugui entregar-te'l. Moltes gràcies, Jaume, i benvingut en aquesta família. Moltes gràcies. I a partir d'aquí, a veure, amb en Jaume, com en tants artistes han passat a la història d'aquest país, que és un país meravellós, és un país amb molt de talent, i així ho demostra les figures i els noms que hem tingut, però que a vegades aquest talent té que triomfar fora per ser reconegut a casa. I això és alguna cosa que hem de corregir, i de fet això estàvem parlant ara fa uns moments amb ell. Hem de fer justícia en aquest país amb artistes del nivell com ell, que estan a la primera línia a tot el món i que a vegades a casa nostra hi ha una mancança, no de reconeixement, perquè tots el coneixem i sabem, però sí potser d'agrair-li i de ser partíceps d'aquesta creativitat que ha tingut, i que en definitiva un artista quan fa una obra tan important és per la humanitat, no entén ni de nacions ni de colors, sinó que són obres universals. I per tant jo crec que aquí a Barcelona s'ha de fer justícia. Nosaltres ara que entres en aquesta casa, que és la Casa dels Artistes, sense colors polítics ni res, intentarem posar-te en el nivell que et toca i saps que ho treballarem, i volem que aquesta sigui casa teva, si més no, ja ho ha sigut sempre, però a partir d'ara que ja tens el carnet la puguis utilitzar
I per tant nosaltres lluitarem perquè sigui així i passaran més coses amb Jaume Plensa en el futur i això ja us ho garanteixo jo. Hi ha moltes coses per fer i de fet en aquesta casa ho farem. No puc dir res més en aquest moment, però ja ho anireu sapiguent. I ara doncs anem al que pertany, que era aquesta presentació d'aquest documental i que bé, jo potser tu que més coneixes molt bé el producte, que siguis tu qui presentis una miqueta el que anem a visualitzar d'aquí uns moments. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies al Cercle. He decidit venir perquè aquest documental crec que és una meravella, no perquè parli de mi, sinó perquè l'ha fet Pedro Ballesteros, que crec que és un gran cineasta, i per tot l'equip d'amics que l'han produït. Fa 12 o 13 anys, la segona de Televisió Espanyola va fer un documental sobre mi dintre d'aquell programa que es deia Imprescindibles, no sé si el veu veure. Era un programa que va sortir tan bonic que quan va haver-hi l'oportunitat de tornar a fer al cap de 12 o 13 anys un nou programa, vaig intentar que fos el mateix director, el mateix càmera, el mateix productor, el mateix de llums, de so, i per sorpresa meva tothom es va entusiasmar de nou en poder-ho tornar a fer. Recordo que en aquella època d'Imprescindibles vaig estar pràcticament 8 mesos viatjant amb ells i sabeu que viatjar amb algú o funciona o és un desastre. I després de 8 mesos va ser una meravella i ha quedat una amistat extraordinària amb aquest noi, amb el director Pedro Ballesteros, que tots li diem Pete. I li he enviat corrents un missatge aquest migdia quan hi he arribat i he fet una foto de la porta i es veia la pantalla que posava «Puedes oírme» i tal. I li he dit «Pedro, lo pasan hoy». I m'ha contestat «Hombre», saps? Perquè ha sigut una mica frustrant per ell, perquè just quan va acabar de fer el documental va començar la pandèmia. Per sort nostra vam poder viatjar, perquè vam estar quasi 2 anys viatjant pel món, anant a recollir informació i imatges de llocs on jo havia fet peces i tal. No de tot arreu, evidentment, perquè era molt complexa, però sí de llocs que a mi em semblaven importants. I just quan vam acabar va començar la pandèmia i aquest documental el van demanar molts festivals arreu del món, inclús alguns van donar algun premi i malauradament ell no va poder anar ni a les presentacions ni a recollir-los per la pandèmia perquè estava impossible i sempre li ha quedat aquesta coseta, pobre. I crec que és un documental extraordinari perquè jo crec que intenta descriure la meva manera de dialogar amb l'espai públic. Jo sempre he pensat que l'espai públic té unes regles, unes normes, unes lleis que no són les de la galeria o del museu. És una altra història. No és l'arquitectura, no és el museu, no és la galeria. És una altra cosa. És a casa dels altres, però també a casa nostra. Jo també formo part de l'espai públic. Llavors, el diàleg dels teus somnis amb els somnis de la gent que utilitza dia a dia a l'espai públic és hiperinteressant. Jo crec que és potser l'aspecte més democràtic que té l'art de penetrar en el dia a dia de la gent, de les comunitats. Jo considero que un museu és un espai públic, només que el controlen d'una forma excessiva i es pot arribar a tornar endogàmic. Per això no el acabo de dir espai públic. Una galeria és absolutament privada, és un lloc de llibertat on tu com a artista pots parlar del que vulguis. Però quan estàs en l'espai públic hi ha la teva memòria i la memòria del lloc, hi ha els teus somnis i els somnis de la comunitat que ho utilitzen. Hi ha molts factors que intervenen i això fa que sigui un desafiament extraordinari. Ja del principi de quan vaig començar a treballar em va interessar l'espai públic com paral·lel del meu treball amb galeries i museus, que és la meva obra, perquè em donava un equilibri d'una certa, com de valors, d'alguna manera. I jo crec que aquest documental, evidentment, és un fragment de la meva vida, tampoc no vol dir res. Imprescindibles, recordo que es va acabar amb una exposició que jo feia a Nova York i estàvem a punt d'inaugurar una exposició que per mi era molt important al Nasher Sculpture Center de Dallas, però que ja no hi havia diners, la televisió ja no tenia més diners per poder-hi anar. I jo crec que em sembla que era desembre, l'exposició de Nova York, o novembre, i l'altre era el gener. I jo ho deia, això és el fragment de la meva vida. I amb aquest passa el mateix. Aquesta obra va acabar
tot aquest documental just abans de la pandèmia, però clar, el mes d'octubre passat vaig inaugurar aquesta escultura a New Jersey davant de Manhattan, que per mi és importantíssima pel concepte del silenci. O, per exemple, al novembre vaig inaugurar aquesta gran peça al Meyer Sculpture Garden de Grand Rapids, que és la peça, jo crec, més gran que he fet mai en marbre, 400 tones de marbre, però que quasi no les veus, han quedat difuminades dintre de l'arquitectura amb 4 cares meravelloses. Espero que d'aquí 13 anys el PIT em porti a fer un documental i que puguem posar aquestes peces. Ara hi ha altres coses que m'estan portant. Ara, al mes de febrer, inauguro una òpera aquí al Liceu, que em fa molta il·lusió. Jo havia fet molta escenografia i vestuaris a Salzburg, a París, a Roma, però mai havia dirigit també l'obra. I aquest cop és Macbeth de Verdi, que jo conec molt bé Shakespeare, i el Teatre del Liceu em va dir: per què no? Bueno, si no us agraden, sigueu una mica condescendents. I jo crec que serà una passada, us invito, però ja ho sé jo. I després, ara hi ha aquesta exposició també a Ceret, no sé si algú de vosaltres hi ha anat, que també ha passat una cosa que m'ha fet il·lusió. Normalment mai repeteixes amb el mateix museu. Jo vaig exposar el 2015 a Ceret, quan vaig també exposar a la Bienal de Venècia, a Sant Giorgio Maggiore, i va ser una exposició que em va deixar un record extraordinari a Ceret. I el Museu de Ceret ha tornat a fer un edifici o l'ha ampliat i em va demanar de repetir. I em va semblar bé. Sempre és difícil fer 2 vegades una exposició en el mateix lloc. No té res a veure una amb l'altra, però és molt interessant i està a la vora. Us ho dic per si us ve de gust. Jo crec que el lloc és fantàstic. El documental. El documental jo crec que abraça moments per mi molt importants. La peça que hi ha ara a la Plaza Colón de Madrid, Júlia, que és una peça que ha tingut molt de ressò, l'exposició que vaig fer al Palacio de Cristal del Reina Sofia, l'exposició del MACBA, però també les peces que hi ha a Japó, a Tòquio, a Estocolmo, a la vora de Göteborg, a Estats Units, a Nova York. Jo crec que és un recorregut que pot ser molt simpàtic i molt interessant. Espero que us agradi. Jo no sé si em quedaré, perquè no sé, el teu amic ha dit que ja l'havia vist moltes vegades. I és veritat, jo mateix em canso de mi mateix, també és veritat. Però t'haig de dir que cada vegada que el torno a veure em fascina, perquè jo crec que el Pedro té aquesta habilitat extraordinària de crear l'àmbit extraordinàriament adequat a lo que tu ets. Jo crec que això és un do que té aquest noi i que m'agradaria valorar-ho. Després, els productors, el Pedro, ja hi ha el poc per aquí, i jo crec que ha sigut un treball d'amics i es diu Puedes oírme. Això venia d'un poema petitet, jo també faig alguns poemes, que vaig escriure arrel, quan preparava l'exposició al Reina Sofia. I aquest poema era una mica més llarg, i era: Puedes oírme, es la música de mi voz, el silencio invisible. Perquè l'exposició de Madrid es deia Invisibles. No sé si la veu veure algú de vosaltres, però era una exposició que per mi era molt important, perquè intentava demanar un esforç de la vista. Normalment ens acostumem que ja ho he vist, sí, ja ho he vist, ja ho he fotut, ja sí. I hem perdut molta percepció visual i quasi no veiem lo intangible, lo invisible. Jo sempre he considerat que les coses més importants de la vida són invisibles. Malgrat que sigui escultor, crec que faig servir la matèria, però per parlar de lo invisible, de lo intocable, de lo intangible. I Madrid parlava d'això. En el Palau de Cristal, que és un palau, com sabeu, molt transparent, em va semblar que era un lloc molt adequat per aquest tema. I aquí té alguna imatge extraordinària, jo crec. I era molt bonic quan es feia fosc, les peces s'il·luminaven, i el Palacio de Cristal tanca a les 6 de la tarda, però el jardí a les 8. I aquestes 2 hores s'omplia de gent a fora del palau, tots enganxats al vidre, com quan érem petitets, amb el nas així. I a mi m'encantava estar dintre i veure'ls, perquè miraven aquella fascinació de lo il·luminat, era com una vitrina. I abans d'obrir el museu, que em sembla que obria a les 10, era quan el sol estava perfecte. És a dir, que era una exposició que els millors moments era quan estava tancada.
a primera hora del matí i a última hora de la nit. I hi havia algú que ho descobria. Jo crec que era fantàstica. Aquí veureu alguna imatge, crec que molt bonica. Després hi ha una peça molt interessant a Tòquio, que es diu Roots, que va ser la primera peça que també vaig decidir allargar les lletres per convertir-ho en arrels que sortien de la terra. Sempre he pensat que tots som fruit de la terra, d'una terra. Tu pots canviar de lloc de viure, però sempre tens diguéssim, com memòria del lloc on vas néixer. I llavors jo crec que la paraula, la teva llengua, l'idioma, el background que fas servir està completament vinculat a aquesta terra. I Roots va ser una peça que vaig fer a Tòquio. Té aquest allargament de les peces que després vaig fer també a Montreal i altres llocs, a San Diego, i fet a altres llocs. Però aquella va ser la primera i crec que també us agradarà molt. Bé, no us vull... Com es diu això? Quan tu avances el que veuràs, no? Un spoiler, no us vull fer un spoiler. Però jo crec que és un documental preciós. Espero que us agradi. Jaume, moltes gràcies. Bé, ja veieu la màgia que té aquest artista i com ens endinsa, i aquests spoilers ara els disfrutarem de veritat perquè, com molt bé ha dit, és un documental genial també. I per tant, doncs bé, jo crec que només queda, Jordi, si et sembla bé, doncs que passem a visualitzar-ho i després hi haurà aquesta part de col·loqui, com sempre fem en aquest cineclub. Sí, és el documental de 75, sí, el llarg, sí, el bo. És que van fer una versió per la televisió, també de 55 minuts. Però aquest és el muntatge del director. Aquí és el sencer, el completo. Sí. Aquí, tot. Sí, jo crec que sí, no? No sé. Bueno, ell mana, no sé. Bé, ja ho parlem després amb el Paco. Sí, aquí tenim un arxiu, biblioteca també molt interessant, que també, a part de documents, doncs actualment estem afegint-nos en el tema audiovisual. És un documental molt interessant, per exemple, ara acabo de tornar del Brasil, que haig de participar a la Bienal de Porto Alegre, i el primer que m'han demanat és el documental també, perquè a Xeret també l'estan passant. És a dir, amb l'exposició, aquest documental fa com el complement de la meva vida de l'espai públic, que a vegades es coneix menys. I jo crec que és molt bonic per això, en aquest sentit. Aquí hi ha una senyora que vol fer una pregunta. Què? Ah, vale. Que hi ha una peça teva, si ens podria, no sé si sortirà el documental o no, que la tens a Sant Just i si ens podries parlar d'ella. Jo la veig cada vegada que hi vaig. Bueno, sí, és que jo visc a Sant Just. Llavors, l'alcalde que hi ha ara és un home molt jove, extraordinari, que era el regidor de Cultura, quan l'altre alcalde per motius personals va tenir que deixar-ho i ell va entrar. I sempre m'havia demanat una peça i els hi he deixat en aquest parc una peça, però no surt el documental perquè és bastant recent. Això va ser l'any passat. Però és molt bonica la peça, és superbonica, sí, estic d'acord. Molt bé, doncs, dit tot això, rebem amb un fort aplaudiment i d'agraïment a Jaume Plensa. I ara... Si vols el plàstic, perquè no fa... Bé, la paraula la teniu vosaltres, o sigui que sempre fa molts anys que fem el cineclub, fa 12 anys només, i hem passat bastantes pel·lícules d'art. El que passa que mai podem comptar amb l'artista. Perquè sempre està mort. Clar. I aquí el tenim, un artista de carn i ossos, i llavors el Van Gogh, doncs, i tants. Per tant, doncs, la paraula és vostra. No, que no són preguntes. No, la gent suposo que t'estarà fent més preguntes.
Escolta, jo potser l'he vist 30 vegades, aquesta pel·lícula. Avui no m'ho volia ni quedar perquè estava ell, però m'he tornat a quedar i sempre aprenc coses, sempre veig coses noves, sempre m'impressiona i m'emociona. Igual que vosaltres, exactament igual. I és una pel·lícula que mai m'havia passat a totes les pel·lícules que he produït. Aquesta jo he sigut només una petita peça de l'engranatge, aviso. No estic aquí en un lloc privilegiat, però jo he sigut un element. El productor ha sigut el Jordi Marquès, ha sigut tot un equip molt fort, molt gran, Pedro Ballesteros a la direcció, tothom ha vist els títols, hi ha hagut gent que ha fet una feina molt bona i com diu Jaume a la pel·lícula, no és una lletra sola, és el conjunt que funciona i aquest és el cas amb aquesta pel·lícula. El conjunt ha funcionat molt bé, però clar, tenir el privilegi de tenir l'artista que explica la seva obra, això de tots els documentals i pel·lícules que he produït no m'hi he trobat mai. És una cosa fantàstica, és impressionant. O sigui, allò que, clar, tens l'artista explicant l'obra, i més d'aquesta manera, amb totes aquestes frases que té tan estudiades jo, tan no estudiades, que les porta dintre, no? I jo les utilitzo sense anar-me les frases que surten per allà, i bueno, o sigui, que són realment... 2 vegades han vingut persones a la productora a buscar el DVD de la pel·lícula. No havia passat mai a la meva vida. Jo tinc el despatx a dalt de tot, a Vallcarca, a peu de carrer, és una petita productora, per al carrer. 2 vegades m'han vingut persones que escolti, no te pas un DVD d'aquesta pel·lícula que m'agrada molt, o que la meva tieta és apassionada. O sigui, això és fantàstic, de veritat, no havia passat mai. I bé, ara direu tot el que vulgueu dir. Algú si vol preguntar alguna cosa, fi tu mateix. Funciona? Sí. Si algú té alguna pregunta, jo crec que és més simpàtic, perquè després de tot aquest rotllo que a més t'ho expliqui no pot ser, saps què vull dir? Que és una pregunta molt personal, perquè la Carmela és la meva amiga. La Carmela és amiga meva, jo visc al costat i cada cop que arribo m'encanta saludar-la, dir-li coses. Però l'escultura o la nena? L'escultura. Vale. Llavors la meva pregunta és, què passa el 2023? Què passa amb la peça? Sí. Bueno, és que és la meva veïna. No, ja ho sé. No, doncs jo l'he cedit, la vaig cedir per 8 anys. Quan s'acabin els 8 anys me l'emportaré, suposo. Sí, el 23 te l'emporta. El 23 ja? Sí. Què dius ara? Sí. Hòstia. Vale, doncs ja li buscaré lloc perquè ara no sé, ara m'has agafat. No ho sé. Doncs... No, saps què passa? Que sí, jo sé que és complicat. Jo vaig fer, no, és molt senzill, jo vaig fer una exposició en el Palau de la Música. És a dir, l'antic director artístic del Palau, el Víctor García de Gomar, va decidir invitar de tant en tant algun artista a fer una intervenció en el Palau. I normalment tothom ho feia dintre. A mi que m'agrada tant l'espai exterior vaig demanar, feia coses a dins, però vaig dir si podia utilitzar aquella cantonada que sempre m'havia semblat que no estava solucionada. Llavors, com sabràs, la meva relació amb els arquitectes és molt fluida però també molt tensa perquè sempre els critico amb el sentit que només estan obsessionats amb el seu objecte, amb el seu edifici, però no amb què passa al voltant de l'edifici. I jo crec que hi ha com errors en les ciutats, en les arquitectures, en els teixits urbans que són deguts a això, a aquesta deixadesa. Ho has sentit en el documental que dic això, que no vam estar pendents amb aquells enamorats. Això és el que passa constantment. Llavors, jo me'n recordo que quan fabricava gongs, que és una història molt bonica, això ho fabricava a Itàlia i el fabricant de gongs a Pistoia, quan tenia la placa que amb el martinet li havia donat ja la forma, decidia a on fer el forat per penjar-ho, 2 forats. Llavors hi posaven pols de talc a sobre, piquen un cop, i el talc s'aglutina a punts del gong que tenen vibració zero. La matèria no vibra en aquests punts i tu pots fer un forat sense alterar el so d'això. Les ciutats tenen punts de vibració zero també. Si tu posessis talc a Barcelona i fessis així, i aquella cantonada era
una cantonada vibració zero. Jo la sé reconèixer, no em preguntis per què, és intuïtiu. Llavors, què va passar? Que aquella peça, que era molt bonica, també de cop va complir una funció. Per això la gent li va... Ostres, de sobte semblava que estava ordenat, que tot el que passava allà tenia un ordre, una justificació, una direcció cap a la sortida de Via Laietana, bueno, no sé. I a mi em va plaure molt perquè després tothom em deia hòstia, Jaume, és que te ponen les escultures tan bien puestas, tio, saps? I això és quan funciona una cosa, quan sembla com s'hagi... Hòstia, s'ha trobat allà i ha caigut allà al mig, saps? Això va ser un gran piropo, perquè vol dir que va funcionar. Una pregunta més, segur? Bé, primer de tot, que m'ha agradat molt el documental, felicitats a tothom. En el documental dius en un moment que no hi ha causalitats. La majoria d'intervencions són a l'espai públic urbà, perquè no intervencions en espais més naturals. I l'altra pregunta que volia fer és com arriba un encàrrec com el cas del Guilla de Japó. En un museu o una galeria es pot entendre que arriba un encàrrec d'aquesta naturalesa, però en aquella illa com t'arriba l'encàrrec? Bueno, això ja entrem en el món... No tant l'encàrrec, diguem, professional, sinó com és que allà en aquella illa remota al Japó algú pensa en Jaume Plensa, no? Bueno, per això entrem en el món dels miracles. És algo inexplicable. Un cop Esade em va preguntar si podia donar una conferència quina era la meva estratègia exportadora. I vaig dir, hòstia, tio, et puc parlar de miracles, però no tinc ni idea. És a dir, jo crec que això és la bellesa de l'art. No saps per què connectes més amb una gent que amb una altra. És a dir, les peces que has vist a Barcelona meves és perquè m'estimo la ciutat i les cedeixo, però ningú té cap interès en tindre-les. Llavors, a Japó des de zero, des que vaig començar la meva més o menys carrera artística, de seguida em van demanar peces, saps? I aquesta de la illa, que ha sortit ell parlant, si l'has vist, és un home que hem fet diversos projectes junts, és un home extraordinari. Bueno, els dos són gent molt vinculada també al món occidental, a Europa, als Estats Units. Vol dir que estan molt pendents que estem fent altra gent fora del Japó. Llavors, senzillament, connecten amb mi i m'inviten, no hi ha més. I llavors, això que posava al mar interior de Seto és un conjunt a davant de Takamatsu, que és al sud de Tòquio, que hi ha com un mar interior ple d'illetes, hi ha com, no sé, moltes, 70, 60, no sé ara. I jo vaig fer aquesta caseta com una illa més en la illa, aquest punt de l'aigua. I ell, un dia que va vindre a Barcelona a veure'm, em deia, estem tots molt emocionats perquè ha donat com una nova força i energia al poble, perquè jo me'n recordo al principi d'anar-hi, la gent s'havia jubilat, els nois se n'havien anat a estudiar a Tòquio o a Europa o a altres llocs, i no hi havia gent jove, ja ningú pescava, etc. I em va dir, és que està tornant parelles joves amb nens, s'ha tornat a obrir l'escola. Això amb ell li interessava molt. I després estem tots sorpresos perquè hi ha molta demanda de parelles per casar-se en aquest pavelló. Vaig pensar, hòsties, això és... No? Però a mi m'agrada perquè una escultura funciona quan la gent li dona una funció que tu no havies imaginat mai. Vol dir que en algun moment vas tocar algun punt, no sé quin, que feia falta sense que tu ho sapiguessis del tot. I jo crec que això va passar allà. És un lloc de trobada, de reunió, és com si fos una mica aquells llocs que abans en els pobles hi eren que la gent es podia trobar. I quan hi vaig anar amb el documental, pel documental, em va emocionar molt perquè vaig trobar moltes parelles joves, evidentment, i amb nens, inclús una noia que havia posat taller de ceràmica. Hòstia, era un altre poble, t'ho juro, perquè tampoc no està tan lluny de la gran capital. Amb els ferris tu pots viure allà i anar i tornar, pots fer coses... Vull dir, era un problema de deixadès, d'allò que es van perdent les coses. I jo crec molt en l'art que tingui aquesta capacitat també de regeneració. I sigui a Tòquio, a Japó, a Canadà, a Espanya, no sé, on sigui,
vull dir, la gent té unes respostes molt semblants a aquesta espècie de temes, perquè en el fons el que ells tenen ganes és que al seu lloc hi entri la bellesa i els faci sentir orgullosos d'allò, com si de cop se sentissin, diu, hòstia, també ens toca a nosaltres, saps? I jo crec que l'espai públic té aquesta càrrega també, no? Sembla que no sigui de ningú i de cop, ostres, se'n donen compte que també és d'ells, que és bàsicament d'ells. I jo crec que això és una de les coses que més em plau de la meva feina. No sé si t'he contestat, jo m'hi enrotllaré, no sé. No ho sé. Ja. Però bueno, tu saps que els artistes, si no els truquen, es foten nerviosos perquè, ai, que ningú em truca. I quan truca m'has dit, hòstia, no em deixen treballar. Saps què vull dir? Que és molt complicat la nostra vida, és estranya. Saps? Vull dir que no. Però es truquen més que els actors. Això també tens raó. Sí. En primer lloc, el plaer de saludar-lo, mestre, i li volia preguntar, des de la seva experiència i des del seu punt de vista, al voltant de la viabilitat d'un projecte, si quan hom considera important alguna cosa s'ha de portar a terme sempre, intentant salvar aquesta viabilitat, ja tingui problemes tècnics, de recursos, d'envergadura, o si val la pena de vegades deixar-ho un calaix i esperar i passar a una altra cosa quan hom troba que alguna cosa és realment important. Home, això que és una pregunta clau, el que m'estàs dient. Evidentment que si podem hauríem de fer-ho, per supost. Jo si només treballés en l'espai públic em tornaria boig, perquè de cada 10 en fas un. És a dir, els calaixos són enormes al meu estudi també. Però tinc una vida també personal d'exposicions de galeries i museus que no haig de demanar permís a ningú, faig el que vull. Llavors no necessito cap encàrrec per existir com a tal. Ara, m'agrada molt l'espai públic, però també hi ha molts espais públics o moltes maneres de gestionar-lo. En el nostre món més europeu sempre és l'administració que el gestiona. Als Estats Units, que hi treballo molt, és el privat amb col·laboració. Llavors, vull dir, és molt més fàcil treballar amb un privat que amb l'administració, perquè l'administració depèn dels vots, depèn del moment, depèn de 1000 coses, però mai de l'art o de la qualitat del projecte. Llavors, a vegades és molt complexa. Però bé, la resposta de la gent sí que és molt semblant a tot el món. Ara, jo he donat classes 2 vegades només, a l'Escola de Belles Arts a París i a l'Escola de l'Art Institute a Chicago. I les 2 vegades he dit el mateix. Aviam, qui sou de París? Tal, doncs marxeu de París. I qui sou de Chicago? Doncs fora, aneu-se'n a un altre lloc. I de segona pregunta, diu, sempre que tingueu una idea, feu una maqueta, un desenvolupament impecable, acollonant, com si fos el més important de la vida, perquè potser no es pot fer, però si està la idea definida ja està fet. El més important a vegades no és construir, és imaginar. Jo recordo que de molt jovenet em va impressionar molt un petit text que vaig llegir sobre Brancusi i ell deia, diu, l'important no és fer, l'important és estar en estat de fer. I quan ho sents, quan notes aquesta sensació, treballes com un esclau, manes com un rei i crees com un déu. Ell deia això. Home, era Brancusi, collons. Hola. Jaume, que es un plaer poder tenerte aquí a davant. Bueno, me paso al castellano, que tengo más fluidez. Que es un gran placer tener a un artista internacional y poder ver tu naturalidad, tu simpatía, que se transmite y qué es lo que hace grande este documental en concreto. Creo que aportas a la humanidad pues aquel sentimiento de la conexión interior
que nos falta a todos con las prisas y nos haces admirar la parte interna que tenemos que observar, ¿no? Que estamos despistados, tal como le dijo aquel amante a su mujer, ¿no? Nos despistamos de esa parte interior que es nuestra belleza y realmente es nuestra fuente y que el mundo exterior pues nos hace perder de vista, ¿no? Entonces, poniendo estas cosas colosales en medio de las grandes ciudades y plazas abarrotadas, pues ayudas a la humanidad a reconectarse, ¿no? Con el interior, que realmente, repito, somos lo que somos, es lo que somos. Pero bueno, yo quería hacer humildemente, muy humildemente, una pequeña pregunta o sugerencia, como tú lo quieras tomar. Las figuras con ojos cerrados están como si su mundo interior fuera poco rico, poco alegre, serio. Quería preguntarte si has planteado hacer algunas figuras que muestren que el estado interior pues es de disfrute, que tienen una conexión. Hay una cosa que se llama coherencia cardíaca, que es la conexión con el corazón, la conexión con la divinidad. Es cuando tú te pones en meditación y no solo estás viendo todo negro y oscuro y oyendo tu respiración y parando los pensamientos, sino que has conectado con la belleza interna que va desde el corazón y la intuición al alma y al yo superior, que es nuestra parte divina, es el fractal de Dios. Eso se llama coherencia cardíaca y eso se transmite en la cara. Aunque estés con ojos cerrados y estés serio, tú estás así, con los ojos cerrados, pero con una cara de disfrute, hay una media sonrisa. Yo, en el metro de Barcelona a veces hago estas meditaciones, ¿vale? Porque... No, ya, pero no, es que entramos en un tema complejo. Yo soy escultor y tú estás hablando de otra cosa, ¿no? Es decir, yo hago esculturas, pero no hay una voluntad de transmisión de este tipo como tú hablas. Si sucede es porque te sucede a ti, no a la pieza. Yo creo que las piezas lo que han de ser es como un poco mediums que transmiten sensaciones, pero en función del que las mira. Son como espejos. En el fondo, cada persona se refleja en ella y es ella la que en el fondo está dándole contenido, no yo. Y entonces a veces cuando las conversaciones van hacia esta dirección es inquietante porque tampoco no es mi intención. Pero en cambio es bonito porque parece ser que a ti te ha despertado estas sensaciones, por tanto ya me parece bien. Yo ya las tenía, las sensaciones. Pues mira, aún me das más la razón. Yo no te hacía falta. Sí. Bueno, nada, era una pequeña... Sí, que estoy de acuerdo, pero... Que a partir de ahora que te plantees que quizás que transmitan ese placer interior en el silencio, para decir a la humanidad que en el silencio hay riqueza, hay disfrute, por supuesto, hay belleza, porque al verlas tan serias, quizá lo que capta la humanidad es que en el silencio y en el cerrar los ojos no hay nada interesante. Sin embargo, sí que lo hay. Y tú, como eres una persona sensible, maravillosa y que te gusta dar amor al mundo, pues nada, hacerte esa sugerencia, tú que puedes hacerlo. Muy amable. Muchas gracias. A ti. Gracias. Hola, a veure, jo d'entrada volia agrair-li al Jaume Plensa el fet d'introduir bellesa a l'espai públic, no? Jo crec que això és un valor molt important, no? Però volia també fer-li una pregunta que segurament seria polèmica, no? I és que l'espai públic, de fet, és un terreny en el qual es posa els personatges, les escultures que hi ha o tot tipus de monuments, és un espai de respecte i de consideració, no? Llavors la pregunta seria què s'hauria de fer concretament amb les escultures que en un moment donat resulten molestes o que resulten no adequades. Seria el cas dels generals sudistes
a Estats Units, o el cas, sense anar tan lluny, del Marquès de Comillas aquí a Barcelona. Llavors, donat que has fet totes aquestes reflexions sobre l'espai públic, la pregunta seria, què en penses d'això? No, tu parles no d'escultures, parles d'estàtues. Això va ser una època precisa i que amb el segle XIX ja es va acabar d'alguna manera i amb el segle XX s'ha canviat. És a dir, era una època que l'escultura commemorava aquest tipus de coses. Ja fa molts anys, jo crec, almenys jo he treballat perquè no fos així. Ara, també t'haig de dir que crec que és molt delicat moltes vegades jutjar el passat des de la nostra perspectiva. És a vegades inclús arrogant, crec jo. Jo moltes vegades he pensat com ens veuran d'aquí 50 anys a nosaltres avui, què estarem fent malament i si poguéssim veure'ns què pensaríem. Jo crec que a vegades s'exigera una mica massa tot això. Ara, el mes de novembre, que vaig inaugurar a Gran Ràpids aquesta escultura, me'n recordo a Nova York em parlaven que estan traient les escultures del Jackson, de l'Ajuntament, de tot arreu, perquè han descobert que havia tingut esclaus. Però és que tothom tenia esclaus en aquell moment, malauradament, perquè es pensava que era normal, no sé, tots vam veure la pell de Banyoles, no? No sé si aquest senyor era prou conscient de tantes coses, si era tan dolent, saps què vull dir? Ara, evidentment que s'ha de corregir, evidentment, però a vegades jo crec que aquesta buidada també desinforma, saps què et vull dir? I a vegades és inquietant, perquè si comencéssim així hauríem de començar a arrencar pàgines dels llibres d'història. Jo tinc llibres d'història que hi ha coses que no m'agraden gens d'altres moments de la humanitat, però en canvi no arranco la pàgina, no sé. En canvi me la miro i em dic, caram, ostres, ojalà sigui capaç de no repetir-ho. Però veus que ho tornem a repetir, estem vivint un moment, aquesta guerra estranyíssima que està passant a Ucrània, vol dir que tornem als mateixos conflictes, als mateixos errors, als mateixos principis. Jo estic impressionat de veure com se'n van dones i nens, que és potser de lo més primari i elemental per una comunitat a sobreviure, les dones i els nens, com tota la història de la humanitat, avui, al segle XXI, i els homes a intentar defensar una terra, no sé què, però si mor un home no passa massa cosa. Heu vist que jo faig retrats de dones i vaig decidir després de la Crown Fountain, el 2004, seguir amb el retrat però només de dones, perquè sempre he pensat que la memòria és femenina i el futur també, sempre ho he pensat. Els homes som interessants, som simpàtics, però som un accident, som petitets, vull dir, pots viure sense. I llavors és molt interessant perquè ho confirmes a Ucrània, vull dir, la majoria d'aquests milions de desplaçats són dones i nens. Els homes s'han quedat perquè fan de muralla, de frontera, d'impediment, i si en moren uns quants, doncs bueno, se'n moren uns quants homes, però la llavor continua, això és l'important. I és tremendo, i fixa't tu que també estan d'una manera molt interessant protegint monuments i museus amb sacs de sorra, amb coses que també m'han emocionat molt veure-ho, perquè veus que la cultura segueix sent fonamental. Evidentment que necessiten pa, aliments i uns diuen armes, però sobretot també la seva cultura, la seva tradició, la seva memòria. I això et dona un sentit com a artista, perquè moltes vegades et sembla que no serveix per res el que fas, evidentment. I, ostres, quan he vist aquestes imatges he pensat, bueno, doncs potser sí, tu, perquè veus que la gent acaba estimant allò que a vegades no s'havia donat ni compte. Tu estàs fixat quan hi ha hagut guerres que han tret totes les obres del Prado o del Museu d'Art Romànic, de no sé què, per salvar-les, protegir-les, tal. No només l'or, també les obres d'art. I això jo crec que té una força extraordinària que a vegades el polític d'avui en dia no se'n dona compte. La gran càrrega diguéssim d'una memòria de la comunitat que no aprofita, perquè no li fa gaire cas als artistes, al polític d'avui. Li fa molt de cas a l'arquitecte, li fa molt de cas a aquests comunicadors d'ara, però l'arquitecte no és l'artista. L'arquitecte fa formes molt belles, d'una gran bellesa formal, però buida, sense ànima. I llavors jo crec que a vegades s'ha perdut aquest punt de lligam amb la comunitat. I per això jo crec que jo no tocaria res, deixa-ho, perquè això és una memòria molt important perquè mai ho oblidem.
Fa temps, no recordo quina revista o diari, vaig veure una entrevista teva i vas dir, si el periodista va ser fidel a la transcripció, que a Catalunya, o a Espanya en general, a més d'artistes s'ha de ser mecenes. Això vol dir que... Estaves molt enfadat. Bé, no, però jo crec que sí, que tens una mica raó, no? Vull dir, la relació polítics, arts plàstiques, en fi, és un tema dur, t'ho proposo, amb el tema de que et sents estimat aquí o et sents més estimat al Japó o als Estats Units, o més comprès? No, jo no em sento estimat per la Laura, la meva dona, i no espero tant, aviam. El que sí que et puc dir és que jo crec que en aquella entrevista estava enfadat per alguna raó i vaig dir, hòstia, i has de fer de Gaudí i de Conde Güell. I jo crec que tinc raó, perquè hi ha una poca sensibilitat de la burgesia a retornar energia a la societat que l'ha ajudat a créixer. Altres societats són una mica més sensibles a això. També és veritat que tenen sistemes fiscals també més lògics, que aquí no hi és, però bé, no hi ha més que això. Però penses que millorarà? No ho sé, jo segueixo treballant a altres llocs, vull dir que no... No ho sé si millorarà. Paco, d'aquí 13 anys un altre documental. Sí, perquè, aviam, no sé, és una cosa molt estranya. Jo tinc una escultura a l'entrada de l'MIT de Boston que me la van demanar per celebrar el 150 aniversari de la universitat. I un col·leccionista que té molta obra meva, d'origen àrab, perquè viu a Londres, va dir, bueno, doncs jo la financio. Jo trobo a faltar aquest tipus de personatges aquí. I com aquest em puc dir, bueno, pràcticament tot el que he fet als Estats Units és finançat per un privat retornat a l'espai, entre cometes, públic, perquè la universitat també era privada, però aquesta peça que he instal·lat a l'octubre en el pier, aquella dintre del riu Hudson, a New Jersey, l'ha finançat un privat, que ell tenia ganes de retornar alguna cosa a la ciutat de New Jersey, perquè ell ha sigut constructor, ha fet molts edificis, i diu, ostres, ara que tinc 70 anys em faria il·lusió, i ell creia que la meva obra era la més adequada. Llavors li vaig fer un projecte, li va agradar i l'hem fet. Va vindre l'alcalde de New Jersey, va acceptar absolutament content. Saps què et vull dir? Jo crec que aquesta relació entre societat i política és necessari per la cultura, però aquí ens l'hem perdut una mica aquest punt, no? I hi ha molts exemples que han passat, que gent que volia fer coses amb diner privat, els ajuntaments o els governs no han volgut, els ha fet por que els tatxessin de corrupcions o de jo què sé de què. Però crec que s'hauria d'ajudar el col·leccionista, absolutament, perquè després aquest col·leccionista pot donar la seva obra als museus, no se l'hauria de perseguir, se l'hauria d'ajudar, jo què sé. Es parla de la llei de mecenatge, que no s'acaba mai, no? Sí, però la llei electoral tampoc. Aviam, jo crec que són països que tenim una mica, per això hi ha tants creadors bons, perquè és un país una mica així estrambòtic, no? Sí, però bueno, també li tenim carinyo, no? Digues. Hola, bona nit. Mira, primer que res, perdoneu perquè em sembla que us he pres la cadira i heu estat allà plantats. Em sap greu perquè no era... Ens agrada estar drets, Molt bé. El segon és que jo també pinto retrats i de dones i és una cosa que no, mira, em surt la bellesa i a vegades em sento que no estic al moment actual pictòric i en el que està passant, però m'ha confortat molt sentir-te i parlar de la bellesa i el maco que suposa. Què vols dir que jo tampoc? És que a mi m'encanta el que fas. Ja som dos. Sí, exacte, dic que almenys som dos. No, m'encanta el que fas i considero que sí, que totalment. I a més vas fent petits canvis que tothom ho veu. I parlant d'això de l'evolució, hi ha un tema que ara a mi m'inquieta perquè penso que és un altre pas endavant amb l'evolució i no sé si és pa bé o pa mal aquestes coses que passen. I no sé si tens previst tenir obra al metavers o fer NFTs i tot això? M'ho han demanat. Per embellir-ho. Al final és que és embellir un altre món, no?
No, m'ho han ofert diverses vegades, però no ho he fet. Honestament no ho he fet. Tampoc no ho acabo d'entendre, perquè, honestament, t'ho dic, sí que ho sé què és i tal, però de moment tot el que veig estèticament no té cap valor. És un altre el tema, que té interès, que potser sí, però escolta, jo necessito tocar, jo soc mediterrani, que no sé, necessito estar allà a l'estudi, no sé, ara a l'edat que tinc ja m'està bé, tampoc no sé, hi ha coses que estar a l'última no vol dir fer l'úl darrer que surt, sinó jo començo a estar interessat en tancar un cercle, saps què vull dir? Sí, llavors, comentaves lo de, per exemple, que hi havia una persona que feia una foto d'Instagram i viatja arreu del món, no? Sí. Clar, el metavers, jo és que no sé quasi res, ara vull intentar saber què és, perquè és que se'm resulta molt difícil, És un món interessantíssim. Però el que a mi m'atreu del tema és que tu pots posar la teva gota i viatjar arreu del món amb més rapidesa que quasi veure una imatge amb Instagram, no? I pot veure qualsevol persona d'arreu del món, perquè és un mateix món. Que també és bonic això, embellir aquest entorn que és raro i que tot el que veig també per a mi és estrany. Però és probable que sigui generacional també, saps què vull dir? M'entens? Vull dir, a mi m'encanta comprar-me el diari encara. El meu fill no se'n compra mai, tot ho té en l'iPad o en l'ordinador. Bueno, doncs està molt bé. Vull dir, ell no té llibres a les estanteries, els té a l'ordinador. A mi m'encanten les biblioteques plenes i que el llibre pesi, aquella olor de paper. Ja no tinc solució, nena. I tant que tens solució, però és fantàstic. És cadascú la seva decisió. No, és veritat. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més per allà darrere i ja anirem tancant. Bueno, dir-te, ja que has tret aquest tema, a veure, el Cercle també es ficarà en aquest món i ara al maig fem una exposició de NFTs i hi haurà moltes xerrades paral·leles amb l'activitat durant un mes, precisament per introduir-nos, perquè jo una mica com ell també em ve una mica de nou tot això i em costa d'entendre-ho. Però sí que vindran especialistes, tant a nivell d'artistes com de persones que estan vinculades amb aquest món, i els que estigueu interessats, al mes de maig hi haurà una exposició amb 40 artistes nacionals, que serà de les primeres que es fan aquí al país sobre aquest tema, amb NFTs, però sobretot les activitats paral·leles que hi hauran són precisament per introduir els artistes, els socis de la casa i els que estiguin interessats en aquest món que també és un tema d'evolució, de generacional com dieu, però que està passant i que també des del Cercle volem a veure què és. Doncs hi havia una pregunta per aquí darrere? Sí. Hola, Plensa. Mira, només un comentari. M'ha agradat molt el que has dit de que les escultures són invisibles. M'ha agradat molt això que has dit, que s'han de tocar, s'han de saborejar. Així ho veig jo. Bé, ho he sentit d'una sensibilitat tan gran. T'ho agraeixo tant que hagis dit tot això, perquè jo sóc invident i quan he anat als museus no deixen tocar res, no deixen tocar res. I encara que siguis invident, tens amor per a l'art. I si tens amor per a l'art, per saber has de tocar. Perquè quan toques és quan aquella escultura o figura té vida, perquè te la poden explicar. Però quan tu la toques i notes aquells plecs que fas, aquells nas grossos, aquells ulls, aquelles orelles, allò adquireix vida. Mira, m'agrada molt que ho hagis dit. Moltíssim. T'ho agraeixo de tot cor. Jo crec que és un tema d'educació també a les escoles, quan els nens són petits. És a dir, jo crec que els museus no deixen, jo ho entenc, perquè la gent no sap fer-ho, també. Els hi falta l'educació fer-ho. Jo me'n recordo, fa molts anys vaig donar una conferència a Iowa, a Des Moines, que havien comprat una gran peça meva, i vaig donar una conferència. I me'n recordo que jo vinc a parlar de la interacció amb la meva obra i la interacció. I quan es va acabar, amb el torn de preguntes, una senyora em va dir: senyor Plensa, vostè ha parlat tot el rato d'interacció, en canvi al costat de la seva peça posa per favor no tocar. Com ho justifica? Jo dic, és que el museu no ha acabat la frase correcta. És per favor no tocar, coma, acariciar.
Ara ho anava a dir jo, no és tocar, és acariciar. Llavors, acariciar és la manera, tu no toques el teu company, el teu fill, tu els acarícies, perquè és una forma d'acabar de comprendre un objecte, una matèria, està més fred, més calent, és rugós, és aspre, és llis. Hi ha tanta informació que perdem en aquest moment, però també és cert que també n'hauríem de saber, perquè jo a vegades que he fet el xulo amb això en la roda de premsa inaugural d'una exposició i després m'han fotut un desastre que no te l'explico. Me'n recordo quan vaig exposar al Palacio de Velázquez l'any 2000, en la roda de premsa vaig dir això i m'encanta que la gent ho toqui. Bueno, hi havia una instal·lació de portes, me'n recordo, fetes en parafina i hi havia una instal·lació de gongs. No em preguntis per què. Els homes, després jo tinc molta relació amb els vigilants dels museus, m'encanta que m'expliquin què fa la gent i tal. Ells ho coneixen millor que els curators. Y de, hostia, chico, no sé, tú, los hombres están obsesionados en abrir las puertas y han roto todos los pomos. I les noies obsessionades en picar els gongs amb tanta mala hòstia que em trencaven els massos. Van trencar diversos massos. Doncs també és una lliçó, saps què et vull dir? Ningú em va pagar la restauració, això també ho haig de dir, però és una lliçó. Sí, és un risc. M'entens? I això és una falta a vegades de saber utilitzar aquesta possibilitat d'acariciar o tocar o el que vulguis l'obra, no? Doncs, hòstia, esto, pam, hòstia, i ara, saps? Tal. I l'altre amb el masso, bim, pam, pam, saps? És el que hi ha. Bueno, gràcies per escoltar-me. Molt bé, doncs, mestre, no només amb l'art, sinó també amb la dialèctica, ens has donat una lliçó fantàstica. Moltes gràcies, Jaume. I per haver-te quedat, perquè això sí que no estava previst, però ha sigut un regal que ens ha ofert. Diu, és que quan veig el documental m'enganxo. No, i tant que hem estat aquí drets els dos i no s'han anat i t'ho agraïm de veritat perquè això també és amor, perquè l'art és amor, però ell té amor per l'art, pel seu art i per tots nosaltres i t'ho hem d'agrair des del nostre cor. També al Paco, al Jordi, vols dir alguna cosa, Jordi? Sí, en nom del Cineclub agrair-te molt que vinguessis i estem pensant que vinguis cada sessió perquè llavors omplirem la sala. Llavors, no, com que soc... Sí, com que soc molt pesat, insisteixo en les properes sessions. La propera sessió el 10 de maig, Reconstruir el somni, Kobane, de cinema curt, amb un director curt, i el 15 de juny del centenari de la Pathé Baby, i també continuarem fent pel·lícules d'arts plàstiques. El Paco Poc em va ensenyar uns vídeos i jo crec que seria interessant passar alguna cosa. Et tindrem properament, altra vegada, a part del Plensa. Gràcies.